Terrassa encapçala la llista de municipis catalans de més de 10.000 habitants amb una segregació escolar molt alta. Ho diu l'informe Estat i evolució de la segregació escolar a Catalunya 2020 de la Fundació Bofill. Segons aquest document, existeix un important desequilibri en la composició a les escoles, amb conseqüències perilloses per la cohesió social, la igualtat d'oportunitats i el desenvolupament del país. A més, alerta que un context de crisi com el generat per la Covid-19 pot fer augmentar la segregació escolar. Dels 75 municipis amb nivells alts o molt alts, 54 ja apareixien en la llista de localitats més segregades de Catalunya, publicada pel síndic de Greuges l'any 2016. Terrassa és una d'elles. L'informe de la Fundació Bofill apunta que els casos més destacats són els dels municipis amb una segregació alarmant a les dues etapes. Del conjunt n'hi ha 9 que encapçalen els més segregats tant a primària com a secundària. En el cas de Terrassa, lidera la llista de primària, mentre que secundària se situa just per darrere de Badalona i Barcelona. Amb tot el document subratlla que és important no mirar les dades de manera aïllada perquè els canvis als processos d'escolarització tarden en fer efecte. En aquest sentit, posa com a exemple Terrassa com a ciutat on el 2018 es van començar a incorporar canvis als processos d'escolarització, tot i que els resultats no són evidents encara. Destaca la millora introduïda en la detecció prèvia d'alumnes amb necessitats específiques de suport educatiu abans del començament del curs, amb l'objectiu de distribuir-los més equitativament entre tots els centres, així com la gestió de la matrícula viva.